Hola, què tal? Molt bona vesprada i benvinguts un dia més al Mosaic de les Comarques. Avui s'han preparat un programa molt musical. Per què? Perquè anem a conèixer cançons de tota la vida. Aquestes cançons que ens cantaven els nostres avis i que la majoria estan perdent-se. Pues anem a parlar amb Mateo Barrachina, que és un jove de Cocentaina, que s'ha preocupat de recopilar totes aquestes cançons que estan perdent-se, perquè ja no es les cantem, sinó que posem la ràdio i sentim una altra música, per a que no s'oblidin. Aquestes cançons estaran en un llibre. Ell ens contarà què és el que ha fet i com ha treballat per a poder-les recopilar. Seguirem parlant de música i ens visitarà una volta més a esta casa el gran cantautor Andreu Valor. Vendrà acompanyat de membres de la Nova d'Alcoi, que complixen 175 anys, fa temps que ho estem dient, 175 anys, i van a fer un concert conjunt este cap de setmana en Alcoi. Serà un nou band d'autòrum. Ells ens parlaran d'aquest concert, de les cançons que podrem escoltar i de quan serà. No se'n vagin, perquè també coneixerem un poc més de la història dels nostres avantpassats, a un projecte que s'ha creat en Alcoi que es diu Veus d'Alcoi i consisteix en plasmar de forma gràfica i audiovisual el que conta la gent major. Així que, per un costat, coneixerem el que conta la gent major a través d'imatges i el que ens conten a través de la música. Comencem! Té una cançó que recorda de quan era menudet, que li cantava la seva àvia, el seu avi o la gent del carrer. Tot això ja pareix que estiga oblidant-se. Pues, el jove professor de música, Mateo Barrachina, benvingut. Hola, bona vesprada. Veí de Cocentaina, t'has encarregat de recopilar totes aquestes cançons que ens cantaven quan érem menudets i posar-les per escrit, no? Sí, el que hem intentat fer és que allò que ha anat transmitint-se de manera oral, d'alguna manera es queda escrita i que no es morga en l'última persona que ho cantava. Has recopilat alrededor de, bueno, més de 50. Tenim així un llibre damunt de la taula que es diu Cançons de tota la vida i que té 50 cançons, però tu n'has fet moltes. Sí, no? Ahir en aquest llibre hi ha 50 cançons, jo en tindré unes quantes més i això no vol dir que siga totes les cançons que hem cantat ni a Cocentaina ni a tots els pobles o al Coll o a qualsevol poble, sinó que hi ha moltíssima feina per fer, hi ha moltíssimes cançons que encara estan per recopilar i que, bueno, a poc a poc anem fent cosetes per a que aquest cant, en aquest cas el cant en el qual jo m'he criat, que no vagi a perdent-se. Com va néixer aquesta idea? Aquesta idea naix en el meu treball final de carrera de Magisteri d'Educació Musical, fent les pràctiques al Col·legi Real Blanc de Cocentaina, amb el professor de música que està allí, que és Jesús Maria, el qual ha estat col·laborant juntament amb l'altre mestre del Sant Francesc d'Assís, que és Quino Palací, en els quals també tenen gran part de la culpa de que s'hagi eixit avant, i els tinc que agrair moltíssim perquè són els dos encarregats de treballar amb els cors que estan gravant aquestes cançons. I naix més o menys per novembre, arribant a desembre del 2014, perquè és el moment de fer una mini representació d'una cançó nadalenca abans d'anar-nos a les vacances de Nadal, i se'ns va ocórrer fer l'Aguinaldo de Cocentaina, que era una cançó facileta, una cançó que podien cantar inclús els pares amb nosaltres, fer així d'una manera més amena, i es vam donar compte que moltíssims dels pares dels alumnes no sabien que era un aguinaldo i els altres no sabien quina era la lletra de l'aguinaldo. I així es van plantejar que no podia passar, que no podia passar que es perga una tradició tan gran com és l'aguinaldo en el nostre poble, i poquet a poquet va a sort el queixit a partir d'ahir. Un moment has comentat els cors, estàvem veient-los així en les pantalles, això va ser el dia de la presentació. Sí. Has parlat dels cors, perquè estàs ensaiant, preparant aquestes cançons... Sí, hi ha dos cors infantils a Cocentaina, un és el del Col·legi Real Blanc, el qual està encarregat Jesús Maria i Pablo Soler, i l'altre és el de Sant Francesc d'Assís, que està encarregat Quino Palací, als quals els agraeixo immensament tota la seva tasca, perquè són els dos encarregats de que aquestes cançons estiguen en format digital, perquè estan gravant-les, i eixiran en format USB, conjuntament amb el llibre, perquè la gent que el tinga no sols pugui llegir la partitura, perquè entenem que molta gent a nivell musical possiblement li pugui resultar una miqueta més complicat el llegir la partitura des d'un principi,
de manera que si ho té un recolzament digital és molt més fàcil d'escoltar, d'aprendre o de poder aprendre. I aniran les veus d'estos xavals? Aniran les veus dels xiquets que van cantar el 14 de juny, que van fer la inauguració del llibre, que van fer una xicoteta representació d'unes quantes cançons de les que estan allà. Entonces tu un dia després de Nadal vas veure que els pares desconeixien molt les cançons tradicionals del poble i vas dir, ah, si tinc que fer alguna cosa, tinc que fer alguna cosa. D'alguna manera teníem que recopilar o trobar aquestes cançons que estan perdent-se perquè d'alguna manera no arribaren a perdre's. Tenia que buscar un tema també per al meu treball final de grau i vam intentar tirar per ahí. El llibre no és el treball final de grau, sinó que el treball final de grau intenta demostrar o intenta defendre si per mitjà de les cançons del nostre poble podem fer que els xiquets també disfruten de la música. Per tant, el treball final de grau no és el llibre, però sí que el llibre és una part fonamental per a que el treball hagi eixit. I ho has aconseguit, que sí que es disfruten en aquesta música? De moment ha eixit, el resultat és positiu i esperem que durant molt de temps es canten aquestes cançons perquè no es perguen més que res. Cançons de tota la vida. Quines són les cançons de tota la vida? Què podem trobar ahí dins? Les cançons de tota la vida són les cançons que hem cantat en els nostres pobles, en les nostres carreres, al llarg de tants i tants i tants anys, que no tenen res a veure en una cançó d'avui en dia, d'aquestes que estan preparades, la lletra està estudiada, la música està estudiada, cada instrumentet que toca en la peça està estudiada, sinó que possiblement el nostre tio que viu a Alacant ve a veure'ns un cap de setmana i fem una cançó, o està plovent i fem una cançó, o ha eixit el sol i en fem una altra. És a dir, és el que cantem. Abans no teníem el que tenim ara, no teníem televisions, no teníem ràdios, no teníem la majoria, no teníem la Play, que ara és el que més de moda està. I què fèiem? Com passàvem el nostre temps? Com ens entreteníem? Fèiem rogles, cantàvem, jugàvem en el que teníem i una gran ocupació era fer cançonetes i ballar-les, inclús fer rogles per disfrutar d'elles. Títols com, per exemple, Serra de Mariola, estarà ahí dins, no? Sí, hi ha moltes cançons que en quant al títol ens sona molt, per exemple, Serra de Mariola, també està Taninà, també està Mon pare no té nas, que són cançons que a nosaltres ens sonen i diem, ostres, jo això me la sé. Mon pare no té nas, ma mare xata i un germana que tinc, que el tros li falta. I com continua? Té continuació? Moltíssima més. Clar, nosaltres ens hem quedat en aquest trosset i d'ahir no hem passat. Això és el que també busca, d'alguna manera, que estigui recopilat tota la lletra, que possiblement en la mateixa cançó, la mateixa melodia, així al coll tinc alguna diferència a Cocentaina o en Cocentaina una diferència en Benilloba, Beniarrés, Lorxa o Gaianes, perquè cantarem el mateix. El que pot passar és que canvien quatre parauletes, però al final... Clar, hi ha una modificació en la lletra adaptada al poble d'on es cantava. Per suport, moltíssimes lletres, el que pogueren cantar així al coll o el que pogueren cantar a Cocentaina igual té alguna diferència en què poguen cantar al Baida, que està un poquet més llum, per dir-ho d'alguna manera. Per a poder trobar totes les continuacions, per exemple, de Mon pare no té nas, jo sales el trossetisse, qui t'ho ha contat? On has arribat per aconseguir tota aquesta informació? Primerament, el que vaig fer va ser als alumnes que anaven a cantar la cançó, que anaven a cantar la cançó de l'Aguinaldo, els vaig preguntar com a deure que em portaren cançons. Pregunteu als vostres pares, als vostres avis, als vostres tios, pregunteu les cançons a veure què eix d'ahir. La meitat no van dur res, una quarta part van dur alguna cosa escrita, alguna que se l'havia recordat del seu avi, i a partir d'ahir és quan es van plantejar el tocar portes i, bueno, soc Mateo, estic fent este treball i a veure si puc d'alguna manera o pots ajudar-me a que això no es quedi en l'oblit. I a partir d'ahir, conforme van començar, moltes persones m'han obert la porta, que estic superagraït, altres me l'han obert i m'han dit no tinc ni idea, i altres no volem. I agraït a tots, perquè gràcies a tots és el que ha eixit. Ara has tocat un fum de portes. Unes quantes. Hem tocat unes quantes, però bueno, en temps i il·lusió, perquè des del minut 1 que vaig començar a treballar en això em va fer un montó d'il·lusió, em va fer molta gana començar a treballar en este treball, i la veritat és que veient el resultat, que en un principi el llibre no anava a eixir de la manera en què està eixint, simplement per a mi era el recolzament del meu treball, però també gràcies a l'Ajuntament de Cocentaina, que ha sigut el que s'ha encarregat d'editar-lo, juntament amb la Diputació d'Alacant i la Universitat d'Alacant, gràcies a ells l'hem fet una miqueta més guapet del que jo el tenia, i és el que podem tindre ara.
Tu trobaries també cançons que no coneixeries. Algun, has descobrit algun tema de dir, no sabia ni que això era una cançó. Jo no he descobert, si n'hi ha 50, a lo millor no he descobert 47. jo estava igual que tots, jo estava en Serra de Mariola, en el primer trosset de Mon pare no tenàs i en el Taninà, i para de comptar, para de comptar, perquè realment la gent, quan va vindre a la presentació del llibre, em deia, tio, és que no en conec ninguna. I dic, clar, i dic, és que ahir és on anem, que tenim un munt de cançons i un munt de coses i realment no coneixem. Però no les coneixem, no en coneixem ninguna, o no les o sí que mos sonen i fins que no les vegem dius, ostres, però això era una cançó. No les coneixem. Sí? No arribem a conèixer una cançó com a tal. Possiblement alguna en soni la melodia, perquè moltes melodies són pràcticament igual canviant la lletra. Moltes, si jo cantava fa 150 anys una cançó i possiblement el meu cosí i jo la cantava i venia o passava qualsevol cosa i cantava la mateixa melodia, altra lletra. Per tant, hi ha moltes melodies que ens poden resultar paregudes, simplement que canvia eixe trosset de la lletra. Si estic llegint dalt d'un pi, dalt d'una penyeta. Dalt d'una penyeta, hi havia un senyoret. Veus? Hi havia un senyoret. Al continuar, pues, a mi, jo sí que la alguna recordo. Alguna cosa sona, claro. Clar. Dinc una guitarreta, també. Dinc un trosset de pa. Diumenge, per ser diumenge. Este sí que crec que no sona. O d'Horte, d'Horte xiquet. D'Horte, d'Horte, no? Sí, d'Horte, bon infant. Bon infant. Lo bo del llibre és que, a part de que has anat porta per porta, tocant a la gent i preguntant-nos què té, ells te l'han cantat, tu l'has gravat i has fet lo que és la... Sí, la partitura. Jo, la partitura. La melodia. Sí, jo el que he fet era una gravadora, jo enxufava i les persones encantaven la cançó i després ho enxufava amb uns auriculars a l'ordinador i el que jo anava sentint més o menys anava passant el que és la partitura i després jo ja li composava un acompanyament d'instruments que trobem en qualsevol col·le o que hauríem de trobar en qualsevol col·le, com per exemple puguen ser panderos, puguen ser sonalles, puguen ser xilòfons o metalòfons, per a que d'aquesta manera el mestre també tinga la possibilitat d'aprendre aquesta cançó dins de que és el treball, no del llibre, sinó el treball, hi ha diferents maneres metodològiques per aprendre aquestes cançons. Per exemple, una pot ser que els més menudets canten la lletra, que els de segon, tercer o tercer, quart puguen aprendre la percussió indeterminada, que és aquella de panderos, que no té notes determinades, i en l'últim, en cinquè i sisè, puguen tocar la flauta i puguen tocar, com pugui ser, per exemple, el carilló o qualsevol metalòfon. De manera que tot el col·le sencer podem cantar una cançó conjuntament. Clar, perquè tu l'has dissenyat i l'has creat bàsicament per als estudiants, per als xavals del col·legi, però també qualsevol persona que estigui en casa... Per supost, sí. No és un llibre de lectura, com pots mirar, sí, no és un llibre... Lletres n'hi ha poques. Lletres n'hi ha quatre en tot el llibre. Notes moltes. Notes moltes, lletres poques. Però sí, és un llibre que és molt utilitari, de fet el rodillet està posat per això, perquè la idea és que s'òbriga per a poder mirar qualsevol cosa, té una fitxa més tècnica per al mestre, per a saber qualsevol cosa més tècnica de la cançó, però sí, és per a tot aquell que vulgui aprendre les cançons que hem cantat en Cocentaina al llarg de tant de temps. En Cocentaina i els altres pobles de la contornada. I moltíssims altres pobles, perquè van ser comuns. Per supost, pràcticament són les mateixes. Jo suposo que a l'hora de fer també la tria, i les que s'han quedat fora, les que s'han quedat dins del llibre, ha sigut per el que tu has dit, no? Per sí. Mètode didàctic o... Clar, d'alguna manera hem intentat buscar més aspectes musicals a l'hora de fer una tria per a posar. Per exemple, hi ha cançons que comencen en anacrusa, hi ha cançons que tenen un tipus de compàs, altres cançons que tenen altre tipus de compàs, i el que he intentat fer és això, que hi hagi una miqueta de tot, perquè així el mestre li dona la possibilitat de que si vol aprendre o treballar una cosa específica ho tinga des del llibre. No tinga en el llibre. El podem trobar el llibre en algun comerç, en una llibreria o de moment encara no? El llibre ara està gravant-se però no ix a la venda, sinó que l'Ajuntament de Cocentaina i la Diputació juntament a la Universitat d'Alacant han decidit que aquest llibre es regalarà i serà d'alguna manera, no és un llibre que es regale a tot el món perquè sí, però d'alguna manera està penjat a la pàgina web de l'Ajuntament de Cocentaina perquè qui vulgui descarregar-lo el tinga. Sí que és un llibre que està molt enfocat a escoles, a conservatoris, guarderies o associacions que tinguin algun vincle en la música, per a aquestes cançons d'alguna manera sí que es puguen treballar. Bueno, pues si està en la web de...
de l'Ajuntament de Cocentaina, i poden entrar, poden descarregar-lo, i poden veure, perquè no deixa de ser molt interessant i curiós poder tindre totes aquestes cançons en la mà. Què t'ha dit la gent del poble quan l'ha vista? La gent del poble s'ha quedat molt sorpresa, molt contenta de veure que això està així, i ho tenim, i per desgràcia ens oblidem, perquè al fi i al cap és una ferramenta que tenim superpropera a nosaltres, perquè és nostre, no és de ningú més, l'hem fet nosaltres i és nostre, i això no ens ho pot llevar ningú. I a la vegada molt sorprès en que siga nostre això, és a dir, que això que tenim siga nostre. Bueno, Moisés, Mateo, jo no sé per què t'he dit Moisés, sí que sé que t'he dit Moisés, perquè Moisés crec que està per ahí ja, anem a seguir parlant de... Està ahí Moisés, ha vengut en Andreu i en José Antonio Llinares, perquè de ese moment anem a parlar d'ells, d'un concert que van a fer este... Gran concert, seguríssim. Sabem el que n'hi ha per darrere, seguríssim, que és un gran concert. Mateo, moltes gràcies, enhorabona per este llibre. Bueno, estarem pendents també de quan feu la gravació d'esta televisió. Està gravant-se en este moment, eixirà pronte. Pronte, molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Pues ja ho sabem, no se'n vagin, per què? Perquè anem a parlar d'un gran concert que tindrà lloc este dissabte en Alcoi. És un concert gratuït, així que no n'hi ha ninguna excusa per a no anar. És la unió entre Andreu Valor i la Societat Musical Nova d'Alcoi. Ells, els dos, complixen anys. Un 10 anys i l'altre 175 anys. En seguida parlem amb ells.